Bona tarda. Comencem la quarta taula rodona d'aquestes jornades. Just avui, que fa 85 anys que el meu oncle Manel sobrevivia a l'explosió d'un camió ple d'explosius per efecte del bombardeig del qual aquests dies estem parlant tant, en un pis del carrer Balmes 11. O sigui que és un dia encara més important per mi. I d'això parlarem avui també, d'aquesta memòria en construcció, de memòria i ciutadania. I per parlar-ne comptem amb la presència de quatre persones expertes en el tema que ens aportaran la seva visió de treball. Les presentaré per l'ordre que les veieu ara, tot i que ens anirem movent perquè puguin estar al costat de l'ordinador i fer la presentació de les seves exposicions. Ells tenen 20 minuts cada un per començar i després mirarem si ens queda una estona per dialogar entre ells i també amb les preguntes o suggeriments que pugueu tenir des del públic. En primer lloc tenim a Kay Hain. Ell és responsable d'operacions turístiques de Berliner Unterwelten, perdó pel meu alemany, que és una associació que preserva la memòria del subsol de Berlín. Ells organitzen visites a refugis, visites al subsol des de l'any 96, per tant té una llarga experiència en aquest tema. Al seu costat hi ha la Pepa Pascual, que és arqueòloga del Servei d'Investigació Arqueològica de l'Ajuntament de València i ha participat en tots els processos de preservació i senyalització dels llocs de memòria de la ciutat. Ens parlarà de la seva experiència en aquest terreny. Al costat hi ha Josep Maria Contel, que és periodista i historiador, segur molt conegut per la majoria dels que esteu aquí. Té una llarga trajectòria en la reivindicació de la memòria, sobretot al districte de Gràcia, amb els refugis. Ara parlàvem també del seu paper en la descoberta del refugi del Palau de la Generalitat, però sabeu que la seva experiència i els seus llibres i publicacions l'avalen molt en aquest terreny. I aquí, al meu costat, tenim a Daniele Maruca. Ell és italià, però fa uns quants anys que viu a Berlín. És l'actual director de la Feuerle Collection, que és un centre d'art ubicat en un antic búnquer de telecomunicacions de la ciutat de Berlín. I ens parlarà també de l'experiència dels diferents usos que podem donar també als llocs de memòria. Seguirem estrictament l'ordre del programa, així ningú es barallarà i per tant el primer que li toca parlar és en Kay, per això està al costat de l'ordinador. Kay, quan vulguis. Thank you. Moltes gràcies. Gràcies per la presentació. Abans de començar, m'agradaria dir que estic molt content d'estar aquí. Els dos darrers dies han estat plens d'informació, molt educatius per mi. Per tant, estic una mica nerviós perquè hi ha molts experts aquí a la sala. Però parlem d'aquesta associació, Berlin and the Wolves. Hem intentat jugar una mica amb aquest missatge de subterrani i el tema que ens ocupa. Berliner Unterwelten. Però abans de parlar de l'associació, parlem de Berlín. Hem sentit a parlar molt de Barcelona i dels refugis que es van construir aquí. I barrejaré les paraules búnquer i refugi, perquè en alemany un búnquer no ha de tenir cap arma a dintre. Hi ha un parell de paraules en alemany, búnquer i refugi. Ahir vàrem sentir que abans de la guerra pràcticament no s'havien construït refugis i després dels primers atacs aeris sobre Berlín, Hitler va donar l'ordre, era una dictadura i el cap era el que prenia les decisions, i es va crear un programa, i aquí inclòs paraules en alemany, i em disculpo per això,
Els líders van decidir construir búnquers a Berlín. Hi havia 1.000 búnquers, es van planificar amb formigó armat. Pel que sabem, se'n van construir 628. Tenim evidència que es van construir uns 628 i pensem que no se'n van construir més de 800, tot i que se n'havien planificat en aquest programa de construir 1.000. S'havien de construir molt ràpidament i, per tant, van intentar fer servir estructures que ja existien, una que esmentaré més tard, o van construir búnquers completament nous. Primer eren subterranis i van veure que excavar era molt difícil, que era més barat construir-los a la superfície. I el que cal saber de Berlín és que està assentada sobre sorra i aigua. I segurament, si que es fa un forat de 2,5 metres o més, toques ja l'aigua, i això és una característica de Berlín. No es... Bé, de totes maneres, hi ha alguns llocs, per exemple, que no es pot excavar. I en Alemanya es va intentar construir de la manera més eficient possible, i el que es va fer és intentar fer servir estructures que ja existien, subterrànies, o van construir búnquers. Hi havia arquitectes que es dedicaven justament a això, a tenir idees per búnquers, alguns que tenien 2-3 nivells, sobretot per algunes vegades la població, per vegades en fàbriques, en centres de comunicació, també als hospitals. I si mirem què passa amb aquests búnquers avui, veurem que molts no són accessibles, perquè 80% d'aquests búnquers van ser destruïts. Berlín, després de la guerra, va ser ocupada per 4 aliats i després es va dividir en est i oest. I a Potsdam van decidir que Alemanya s'havia de desmilitaritzar. I si tens un búnquer, tens la capacitat de protegir-te d'un atac aeri. I, per tant, es va dir, hem de destruir els búnquers perquè els alemanys no tirin bombes als seus veïns. Per això es van destruir un 80% dels búnquers. Berlín va ser l'única ciutat que ho va fer. En altres ciutats alemanyes encara existeixen els búnquers. A Bremerhaven tenen aquests búnquers de la Segona Guerra Mundial, que van acollir a tota la població durant la guerra. Per això no se'n troben tants a Berlín, no se'n troben pocs, perquè es van destruir. La ciutat es va dividir, la part occidental els veien servir moltes vegades els que van quedar, els van fer servir com a magatzems. Llavors va arribar quan va caure el mur de Berlín, després 1990, i espais en els que no es podia accedir abans es van obrir. I jo tenia 14 anys quan hi va haver la unificació, i era una època de molta llibertat, una mica d'anarquia, i es podien fer moltes coses que ara ja no es poden fer. Moltes coses no es poden fer ara gràcies a la policia. I durant la guerra, tothom que tenia una casa havia de tenir un refugi a la casa. Aquesta fotografia és d'un museu de Berlín. Tenen una exposició molt bona de no a la guerra. A Berlín no sabem quants refugis, perquè això seria un refugi, quants n'hi ha. N'hi ha possiblement més de 100.000 als edificis, però per la gentrificació, per la renovació de les cases, molts s'han destruït. On visc jo,
encara hi ha una porta i unes escales que baixaven al refugi. A començaments dels 90, quantes persones estaven estudiant aquestes estructures subterrànies, no només de l'època dels nazis, sinó també de la República de Weimar i d'abans. I hi havia molts espais subterranis. Hi ha un tecnoclub resort, no sé si el coneixen, no? Era un dels clubs més famosos de la ciutat. Hi havia, era un el sostre era de diferents nivells, hi havia les persones que parlaven, que ballaven aquí, en aquest club. I en molts d'aquests llocs ningú hi baixava. Era una època en què es van començar a descobrir alguns d'aquests refugis. Es va fer una connexió al 97, es va fer tota una recerca i una protecció d'aquests llocs, perquè en Berlín es va convertir en la capital d'Alemanya i el Parlament, i es van començar a construir. I totes aquestes estructures antigues era com si s'haguessin de destruir per construir nous edificis. I hi ha una cosa sobre Berlín, i és que intentem no recordar. Berlín, sometimes at one point says Berlin is a city. A vegades es diu que Berlín és una ciutat que està condemnada a voler ser però no arribar a ser. Sempre intentem ser alguna cosa però no pensem bé d'on venim i on som. I els meus amics volien canviar la mentalitat de la ciutat i van fundar aquesta associació. La primera reacció del govern de Berlín va ser: oh, són una colla de joves als que els agrada els subterranis i volen entrar en el búnquer de Hitler. El búnquer de Hitler, de totes maneres, ja no existeix. I vàrem tardar uns 25 anys, però almenys ara part del govern veu que el que intentem fer és una bona feina. Fem moltes coses, sobretot recerca, protecció, i la feina que fem és feina voluntària. Són persones que els agrada fer això, protegir, fer recerca d'aquestes estructures i preservar la nostra memòria intacta. Aquí no sé si poden veure el 2022, sí. Aquests són els nostres membres. Quants membres tenim a l'associació? 500 persones, més o menys, en els darrers anys que han estat fent tota aquesta feina de protecció, recerca, també fem i convidem experts que facin xerrades sobre diversos temes des de la pandèmia. També retransmetem via internet aquestes xerrades. I el que fem, i jo faig des de fa més de 20 anys, fem visites guiades pels berlinesos, pels turistes. Es poden adreçar a nosaltres, i aquí el que veiem són uns turistes visitants que han vingut, el número de turistes que han vingut en els darrers 25 anys. Aquí veiem un túnel del metro que es va construir sota el Tiergarten per Hitler. D'això en podríem parlar moltíssim. Va arribar la pandèmia i el nombre de visitants va baixar, però ara hem tornat a augmentar el nombre de visitants i podem obtenir els diners necessaris per continuar el nostre projecte.
tots els diners es reinverteixen en els búnquers, en els refugis, per continuar amb la nostra associació. Amb la nostra feina i recerca descobrim coses interessants, com per coses que la gent ha oblidat. Aquí, en aquestes fotografies, veiem aquests calaixos. Són unes màquines d'adreces. I aquí veiem unes plaques metàl·liques que hi ha noms i adreces dels treballadors de l'empresa. En aquest cas era de Telefunken a Temple Hock. I hi ha 15.000 plaques d'aquestes i 3.000 eren persones a les que les van obligar a treballar per aquesta empresa entre el 43 i el 46. Més de 300.000 persones durant la guerra se'ls va obligar a treballar a Berlín de totes les maneres possibles, des de construir búnquers, sent les cangurs dels fills d'algun oficial de la SS. Hi havia més de 1.000 camps on estaven aquestes persones. I entre el 2003 i el 2012, fins i tot hi va haver un grup de teatre que va fer un projecte en un dels nostres búnquers, intentava imaginar com vivien aquestes persones. I la majoria d'actors eren actors joves i eren joves que havien immigrat a Alemanya, o els seus pares havien immigrat a Berlín, i que forma part d'aquest treball comunitari per mantenir la memòria. Hi ha un memorial dedicat a aquestes persones víctimes d'aquest treball, esclau. I espero que aquest memorial sigui en part gràcies a la feina que hem fet nosaltres. Un altre tema és que perdem el nostre llegat, el nostre patrimoni. Podem anar als refugis, als búnquers, fer fotografies, fer recerca, com es fa aquí, i s'ha vist aquesta feina d'arqueologia. I després, a vegades, aquests llocs desapareixen, com aquest exemple d'Alexanderplatz. Encara existeix, però no existirà d'aquí a 3 anys, perquè hauran construït un bloc de pisos aquí de 50 plantes. No, no 50, 34 plantes. Un edifici molt alt a Alexanderplatz i això desapareixerà. I el que és interessant és que hi ha diferents capes en aquestes fotografies d'història. La primera, a l'esquerra, que podem veure, és un soterrani de l'època dels nazis. A l'altra, la porta, és de la Segona Guerra Mundial, del 41-44, i el búnquer acollia 3.500 persones. I veiem a la part superior de la dreta, és la preparació, i els 60 van intentar tornar a utilitzar el búnquer, però ja no hi havia el material, només hi quedava l'estructura, havia desaparegut tot el que hi havia a dintre. Les tecnologies 3D també han anat evolucionant i ens han permès, hi ha una empresa, per exemple, que fa escaneig làser de totes les estructures a les que hem pogut accedir, i així podem preservar aquestes dades per usos futurs, i estem intentant preparar una exposició sobre llocs que s'han perdut a Berlín. Quin és el nostre nou projecte que vàrem començar l'any passat, al carrer Dresdener? So it was originally designed, I will show you some
i mostraré alguns plànols. Havia de ser un túnel del metro. El van començar a construir el 1913 i van acabar el 30. Es necessita tant 17 anys per construir un túnel de 500 metres. Bé, no sé si saben la història del nostre aeroport. Va ser una història similar. El 41-42, la majoria d'aquest, la gran part d'aquest túnel es va convertir en un refugi. Després es va dividir Berlín i una part va quedar a Berlín oriental i l'altra occidental. Es va convertir en part del mur de Berlín. Després l'estació va desaparèixer el 2015 i explicaré per què d'aquí un moment. I el 2022, és a dir, l'any passat, vàrem tenir la possibilitat de catalogar aquest lloc com a patrimoni i tenir un contracte per fer servir l'edifici, perquè forma part d'un edifici governamental soterrani. Aquí podem veure el plànol d'aquest túnel. Podria parlar durant hores sobre això. Aquí les línies blaves, aquesta és la part que hem perdut, però això havia de ser l'estació originàriament. No es va construir perquè es van gastar molts diners per passar l'estació del llau on és blau a una altra part. Van canviar el plànol. I les línies vermelles que poden veure aquí a la frontera entre Berlín Est i Oest, a sota la frontera, la divisió, les zones verdes mostren l'estructura que es va construir com a refugi, o que es va convertir en un refugi. I no sé si ho poden veure, però a la part inferior hi ha una línia lila. No sé si la veuen. Recordin aquesta línia més endavant. Aquest és l'edifici que vàrem perdre, l'estació d'Oranienplatz. Va ser construïda per Alfred, per Peter Behrens, l'arquitecte principal de AG, que va construir aquesta primera part de la línia, una empresa de Berlín. Com que l'estació no es va fer servir, es va transformar en una planta elèctrica d'una empresa elèctrica, i el 2015 va ser destruïda, es va posar formigó i va ser perquè el sostre no podia suportar més de dos camions de 30 tonelades. Per tant, el govern van pensar que un tanc no podria pujar aquí en aquesta sostre i el van destruir. I nosaltres vam intentar aconseguir els diners per reforçar l'edifici, que no el destruïssin, però ens van dir que no, que el destruirien. I aquest és el pensament que cal combatre. Unes fotografies aquí o imatges no massa clares perquè estem intentant netejar encara l'interior. Aquest és l'interior i si mirem bé hi ha molta aigua a l'interior, o n'hi havia molta. I això és el que hem estat fent els últims mesos, treure l'aigua, portar els arqueòlegs aquí perquè facin recerca, aquí els meus col·legues treballant, i aquí al fons podem veure el túnel de la línia 8, com es va netejant. També veiem molts grafitis, és un problema per nosaltres en aquest búnquer. Intentarem treure'n uns quants, però no podem eliminar-los tots. Els volem documentar amb fotografies. Això també és una capa de la història, per tant, deixarem alguns grafitis. Alguns els traurem perquè necessitem veure les capes que hi ha darrere aquests grafitis.
I que la línia lila, la recorden, és l'última part del mur de Berlín que encara continua intacta. Malauradament, entre 2002 i 2010 algú va intentar foradar-ho, no van arribar massa enllà perquè hi ha una placa de metall. A l'esquerra potser es pot veure això, connecta amb un cable que es van posar sobre el mur i els soldats rebien una alerta si algú intentava creuar el mur. Intentarem reconstruir això. Això és el que fem. El que fem sobretot també és aquestes visites guiades a molts turistes i volem mostrar a les persones també quins túnels es van construir per també escapar d'aquests refugis i també paguem excavacions. Aquí veiem l'escultura d'un toro i és des de finals del segle XIX i durant els darrers dies de la guerra va ser destruïda i oblidada i un dels col·legues va escriure un article en un diari local. Vam començar a fer recerca i l'hem recuperat. I algunes persones, que són les autoritats del parc, no els agradava massa aquesta idea. Per tant, encara hem de parlar amb l'autoritat que gestiona el parc. Moltes gràcies. Hola, bona tarda. Moltes gràcies per convidar-me. M'agrada molt Barcelona. My name is Daniele Marucca and jo sóc en Daniele Marucca i estic encantat de ser aquí en representació de la Feuerle Collection, que és un museu privat a Berlín. So you can imagine that we zoom in. Doncs bé, us podeu imaginar que anem introduint-nos fins a Berlín, anem fent zoom, i de fet la zona on es troba el museu de la Feuerle Collection és molt a prop del Berlín Story Bunker que ens van explicar ahir. És la zona del canal, del Landwehrkanal, que de fet és una zona molt important on hi havia molts búnquers del Reichsbahn, del sistema ferroviari de la Segona Guerra Mundial. Però abans de començar, m'agradaria dir quelcom molt ràpid, i és que és molt poc habitual per nosaltres parlar sobre l'edifici des del punt de vista de la seva història com a búnquer, perquè, en primer lloc, la Feuerle Collection és un museu amb una col·lecció molt, molt especial de la Desiree Feuerle, amb obres que es juxtaposen del segle XIII, coses de diferents dinasties xineses, art contemporani, és una obra d'art total. És la primera vegada que realment parlem en detall sobre la història de l'edifici. Jo ho estic fent aquí avui amb vosaltres i estic encantat de poder-ho fer en aquest context acadèmic i amb moltes capes diferents. Desiree Feuerle i Sara Puig van fundar la col·lecció Feuerle l'any 2016. I des d'aquell moment, en el panorama artístic berlinès, s'hi ha afegit quelcom molt poc habitual, un lloc, un museu, on les obres d'art no es descriuen des del punt de vista acadèmic, sinó que es converteixen en una experiència d'art en l'espai, incloent-hi l'espai del búnquer, i tot això crea un entorn molt únic i molt meditatiu.
una obra d'art total performativa. I les peces venen de la col·lecció privada de Desiree Feuerle, el veieu aquí a l'esquerra, i fa dècades que treballa compilant no només les peces en si, les peces individuals, sinó un sistema molt complex de connexions emocionals i estètiques entre temps i regions del món, trencant amb algunes de les normes més establertes en la història de l'art per oferir una nova perspectiva sobre l'art antic i contemporani i oferir als visitants l'oportunitat de descobrir la seva pròpia manera d'acostar-se a les obres que venen d'aquesta col·lecció privada, però que venen de col·leccions privades, però que gràcies a la col·laboració amb la Sara Puig, la seva dona, doncs s'ha creat aquesta iniciativa per obrir-les al públic, i així el públic pot descobrir la seva pròpia manera d'acostar-se a aquestes obres sense interferència. L'edifici és molt impressionant i he sentit també a l'altra presentació, tots hem sentit que a nivell col·lectiu els búnquers en una ciutat com Berlín estan carregats d'expectatives, de records, i tenen una aura especial al seu voltant. I, de fet, pel que fa al búnquer de la Feuerle Collection, això només és cert en part, perquè molts berlinesos que venen per primera vegada a veure'ns diuen és que cada dia passem per aquest carrer i mai ens havíem fixat en aquest edifici. És un búnquer perquè, com comentava abans el meu company, búnquer en alemany no fa referència a la funció d'un refugi per a les persones, sinó que fa referència a una estructura arquitectònica, a la manera com està construït l'edifici. I aquest és clàssicament un búnquer perquè el sostre té una gruix de 3,5 metres, és de formigó, els murs també són de 3 metres i mig de formigó i té 3 plantes sota terra, hi ha 3 plantes a partir de la planta 0 cap avall, i es va construir per poder sostenir els atacs, però no és un refugi, no és un refugi per les persones, no es va construir com a tal. I de fet, no es va escollir com a lloc per a la col·lecció Feuerle pel fet de ser un búnquer. De fet, la idea inicial era que estaven oberts a qualsevol mena d'edifici, no necessàriament a la ciutat de Berlín. De fet, en diverses entrevistes han dit que buscaven a Estambul, a Venècia, i que potser els podia haver interessat un vaixell abandonat, un monestir, una fàbrica abandonada, un palau a Venècia. No buscava un búnquer per la fascinació de l'edifici en si, però en aquesta imatge veiem que té una natura escultòrica, sembla una escultura de Donald Judd, sembla una escultura dels artistes minimalistes conceptuals del segle XX. I també té una altra característica que és molt diferent a la d'altres refugis. Aquestes són imatges històriques que es poden trobar a Google. És l'aspecte que tenia abans de la restauració. I aquest és l'aspecte actual. I aquest és l'aspecte que tenia abans de restaurar-se, això és ara, i això és un jardí que hi ha a la teulada, i us ho explicaré, perquè ara el búnquer, tot i que manté les seves característiques, la superfície històrica i arquitectònica, s'ha convertit en un organisme viu i en un edifici verd, i això us ho explicaré després. Però el que volia dir és que aquesta és la característica única d'aquesta mena de búnquer. Aquest búnquer és un dispositiu de comunicació del sistema ferroviari, per tant, és un lloc únic. Ho va desenvolupar Siemens fa molt de temps i és
una de les coses molt especials que feia servir el sistema ferroviari per gestionar les connexions entre sistemes ferroviaris al nord-est d'Alemanya. Hi havia quatre d'aquests búnquers amb aquests dispositius, un a Berlín, el més important, després un a Nuremberg, un a Múnich i una a Colònia. I no són sales petites i sostres baixos, que és el que normalment trobaríem en un búnquer. Els sostres són molt alts, de 3,5 a 4 metres d'alçada, i sales molt grans, molt generoses. Des de fora sembla una escultura, per dins trobem moltes escultures per dirigir aquestes columnes i hi ha molt d'espai per donar lloc, per donar espai a les obres d'art. I quan vaig tenir l'honor de conèixer aquesta parella, va ser l'any 2013, la primera vegada que els vaig conèixer, i vaig quedar impressionadíssim pel fet que, encara que la sala no tenia aquest aspecte ara mateix, per en Desiree Foyle, que ell ho tenia molt clar com seria. I tenia molt clar també que tenia un somni molt especial per aquesta sala. I ara torno a un aspecte sobre l'edifici en si mateix. I d'això vam començar a parlar-ne fa molt poc i és molt important. La revista Apollo, l'any 2016, va escriure una cosa molt maca. Van dir que la feina de Desiree Foyle i John Possum, l'arquitecte que va treballar amb ell per fer l'adaptació de l'edifici a la seva nova funció, van aportar un element meditatiu en un edifici que es va construir per la histèria de la guerra i va esdevenir quelcom completament diferent. I no només és diferent pel seu contingut, que el veurem d'aquí un moment, sinó que també es va convertir com en una mena d'animal viu, una criatura viva, un edifici amb un cor d'aigua, un cap de gespa, una gespa del Mar del Nord, una de les més sofisticades i naturals que existeix, i amb molts organismes vius. Aquí veiem un esquema en aquesta gràfica que he preparat, però us en parlaré més detall. En qualsevol cas, es va convertir en un organisme viu i en aquest organisme viu hi ha obres d'art increïbles. I pel que fa al concepte, intentaré ser breu perquè sé que no tenim gaire temps. La gent entra a l'edifici i no saben el que els passarà quan entren. Els demanen que deixin els telèfons mòbils perquè una de les idees de la Foyle Collection des de l'inici és que és una zona de desintoxicació mòbil. És molt difícil tenir-hi connexió i està molt bé també no estar mirant tota l'estona la pantalla del mòbil. En primer lloc, baixes per unes escales, et trobes una porta molt petita i llavors, quan entres per aquesta porta, et trobes en la foscor més absoluta. I durant 2 minuts i 40 segons et quedes en una foscor absoluta amb música de John Cage, una peça molt bonica que composava el 1953, música per piano número 20, seleccionada pel senyor Foyle. D'entre les moltes versions va escollir la més llarga, la versió que té 11 notes i el mateix número de silencis, i la gent està en la foscor sentint aquest so i no saben què esperar, no saben què passarà. Estan sota terra amb tones de ciment sobre el cap i sembla que hagin entrat en un somni. I llavors, quan surten, veuen això. I tenen el sistema més sensual i sinestètic d'estàtues que representen a Vishnu, Shiva, Vaishara, representen a deesses, budes, bodhisattvas, avalokiteshvaras, i tenen mobiliari imperial xinès. Al centre veiem una peça increïble de la dinastia Han, una de les primeres peces de la història del mobiliari xinès, i tot hi és amb un disseny d'il·luminació i de l'espai específic. I quan els visitants
van caminant per l'espai es converteixen en artistes, no són visitants, formen part de la performance, i la coreografia la va dissenyar el senyor Feuerle amb l'ajuda de John Posen, però de fet tot es va dissenyar al cap del senyor Feuerle, i llavors els visitants van caminant per l'espai, descobreixen obres d'art, però ningú els diu que estan mirant, no hi ha textos, no hi ha etiquetes, no hi ha cartells i no hi ha cap visita activament guiada. Però hi ha companys molt amables, experts en la col·lecció, amb coneixements culturals de les civilitzacions asiàtiques, Japó, Corea, Xina, que tenen coneixements que els venen de família sobre els aspectes religiosos i estètics que envolten aquestes peces i poden respondre preguntes. Els has d'activar. Ells acompanyen de manera passiva els visitants i els visitants els poden activar. I aquí és difícil dir quina és la teva obra favorita en un lloc com aquest, però jo he de dir que sento una connexió molt forta amb aquest Déu, perquè el senyor Feuerle em va explicar la seva importància. És una de les primeres cultures del segle VII, i ara un déu del sol, que era Vishnu i Shiva, té un tercer ull al front i té un poder increïble. I al darrere hi teniu el que anomenem la sala del llac. La sala del llac és un llac subterrani de 2.500 metres quadrats, 1.000 hectolitres de líquid cristal·lí, i és com un cristall, és com un mirall, i té una bellesa increïble, i això ho va concebre el senyor Feuerle des del principi, perquè aquest búnquer té una connexió amb l'aigua. El 2 de maig del 1945, dues hores abans que el general donés l'ordre d'aturar les hostilitats, les SS van destruir el túnel sota el Landwehr Canal, que connectava amb un altre edifici del Reichsbahn, i va entrar l'aigua en aquest edifici. En aquest edifici hi havia aigua quan el senyor Feuerle i la senyora Puig van descobrir-lo. Però també està relacionat amb l'aigua en les experiències de la seva vida quan va anar a Cambodja, i és una idea d'aigua, miralls, escultures. És una barreja de tots aquests elements on tothom oblida on és, perd l'orientació i entra en un somni que també et permet tornar-hi en altres moments de la teva vida, a la nit, quan menys t'ho esperes. I hi ha molta gent, de fet, que torna després a l'exposició. I aquest llac també té una funció. Heu vist a la part blava de la gràfica que he ensenyat abans, doncs aquest llac es va convertir en el cor de l'edifici pel que fa a energia neta. L'aigua està freda i per sota hi ha una pel·lícula negra que protegeix una capa de ciment molt sensible. Al ciment hi ha els capilars de la bomba de calor i llavors es refreda l'aigua que després climatitza tot l'edifici. Llavors, abans teníem un entorn molt fred i molt humit i ara tenim 19 graus, 55% d'humitat, unes condicions estables i perfectes per les obres museístiques, són les condicions perfectes estàndard per un museu, fins i tot són les condicions perfectes per emmagatzemar els pianos més cars del món, i alhora és la instal·lació artística més bonica que us pugueu imaginar. Ara faré com un recorregut perquè en tingueu una idea. Aquesta és la sala de l'incendi. Quan he parlat de sinestèsia, no ho deia per dir, sinestèsia, perquè la combinació de tots els sentits, des del sentit olfactiu, l'oïda, la vista, i quan fem esdeveniments també el gust, i també el sentit àptic, tàctil, perquè també tenim meditació, et pots estirar al terra i sentir el massatge de les zones del gong, quan fem servir el gong per la meditació. Tots els sentits formen part del Gesamtkunstwerk, de l'obra d'art total.
però al centre d'això hi tenim la sala de l'encens, que era un dels objectius del senyor Feuerle quan va concebre la idea d'aquest museu amb la seva dona, per integrar a Occident una experiència superexclusiva des de l'any 200 abans de Crist, també per als emperadors, grans dignataris, acadèmics xinesos. Doncs ara obrir-ho a tothom qui tingui interès a entrar en aquest món. I ho va dissenyar tot, des de la sala, la taula, que és una taula molt especial feta de fusta negra africana, i totes les eines, va integrar elements del passat de Crimea, de la Xina, i aquesta taula la va dissenyar juntament amb en John Possum, i aquesta taula escalfa l'encens. Ho explicaré molt ràpidament. Escalfa l'encens. Aquestes són imatges de la cerimònia de l'encens. La taula escalfa l'encens i en 50 minuts, que és molt breu, en realitat aquesta experiència seria en unes 2 hores i mitja, i és l'únic lloc del món on ho pots fer així, i faré un breu recorregut. Tenim un Buda de Naga increïble, una instal·lació a Anishkapur preciosa, i vaig pujar en Cristina Iglesias, una artista espanyola, l'escultura de bronze més bonica que puguis veure. T'hi pots seure al voltant i relaxar-te. Armaris imperials, Adam Fus, Araki. El concepte de la sensualitat és omnipresent i recorre tot el museu. És molt important que la gent senti aquesta sensualitat quan entra en un lloc com aquest. La primera exposició temporal que va obrir l'any passat Edmond de Waal i altres peces de la col·lecció Feuerle, i al fons tenim 6 peces de Burma del segle VI, i al davant una elegia d'Edmond de Waal, que és un artista britànic meravellós amb un passat europeu molt complex. I estem començant a fer servir la col·lecció Feuerle per moltes altres activitats, com ara desfilades de moda, com veieu aquí, representacions teatrals. Aquest any vam començar amb un programa de representacions comissariades pel senyor Feuerle, amb dansa kabuki en el context del búnquer, art contemporani, amb el mobiliari xinès de l'antiguitat, una bellesa increïble. També tenim el bany de gong, la gent s'estira i es deixa envoltar pel massatge de les zones del gong, de les zones sonores del gong, i també fem àpats. Si algú vol fer un àpat exclusiu, també obrim el lloc per a aquestes propostes. L'espai és viu i és un ambient totalment diferent del que podríem esperar. Aquest és un esdeveniment d'Armani durant el Festival de Cinema, i aquest és el nostre equip. I ja està, només volia dir una cosa més. Això és un miracle en una ciutat com Berlín, que és molt important en l'escena d'art contemporània. Aquest és un miracle dins l'escena d'art contemporània, i només és possible gràcies als fundadors i perquè tenim un equip increïble d'artistes, creadors que venen de la Xina, del Japó, artistes mestres de la cal·ligrafia, mestres en la cerimònia de l'incens, en la cerimònia del te, tots junts en una mateixa oficina, treballem tots junts. Qualsevol dia de l'any, sisplau, veniu-nos a veure. Gràcies. Hola, benvingudes, benvinguts. Moltes gràcies per haver comptat amb mi per aquestes jornades. I anem a començar. Aquest és el títol de la meva comunicació, que és Els refugis antiaeris de construcció efímera a eterna memòria. Per què construcció efímera? Doncs perquè els refugis, quan es van construir, eren una cosa efímera, era una cosa que tenia que ser només per un moment. Ni la guerra tenia que durar tant, ni les coses tenien que ser tan llargues. Per tant, és molt fàcil que després s'oblidessin o que després no interessessin, només era perquè era un moment per una cosa concreta. Però després passarem a l'eterna memòria, perquè en el temps aquest fet perdurarà durant anys, durant dècades, durant... no sabem el que perdurarà, però físicament en el refugi, o finalment, en essència,
en coses audiovisuals, en papers, etc., la seva història quedarà, vull dir, com a mínim per dècades també. Bé, aquí seria una mica a l'entrar en aquesta situació i entraríem en el primer acte. El primer acte és la guerra, no? I en una cosa que ja s'ha dit aquí, els bombardejos van portar la guerra a la porta de casa, no? O sigui, la gent no tenia el front molt lluny, però els bombardejos arriben aquí, sobretot a Barcelona, a la guerra, a casa. Què és els bombardejos? Els bombardejos són avions, però també són canons. Els bombardejos fa més de 300 anys que es produeixen i ataquen població civil, etc, etc. I això s'anirà passant. Aquí són uns avions italians, el Savoia 79, però realment podria ser l'artilleria de Madrid o podria ser altres coses. Vull dir que faran estralls sobre la ciutat, sobretot sobre població civil. I aquests estralls, doncs tenim aquí uns quants morts, uns morts del 13, de l'atac naval del 13 de febrer del 37, i en això ens porta a la conclusió de que els barcelonins estaven preparats per a tot, menys per suportar les bombes que els queien del cel. Solució. Perdoneu. Aquí tenim la desesperació, la soledat, el caminar sense rumb, en l'únic que puguis tindre. Segurament a aquesta senyora només li queda el matalàs per poder ficar-se en algun lloc. Això fa que la societat es mobilitzi, sobretot a Barcelona, i que és el que ho parlem. Vull dir, pensem que a Barcelona els refugis, com aquí tenim aquest inici de refugi, la major part de refugis són construïts per la societat civil. L'Ajuntament de Barcelona només en fa 24 de tipus clavegueram i 12 de cel·lulars. Són 36 refugis d'aquesta famosa llista de 1.400 escacs, més els que sortiran. Vull dir, per tant, és res, ínfima la puça, no és res. Per tant, qui fa la història a Barcelona és la societat civil, la gent que s'autoorganitza. És la construcció dels refugis antiaeris. Aquí ens porta a la construcció d'aquest refugi antiaeri, dos refugis antiaeris de la plaça, de les places de Gràcia, Diamant i Revolució. Són dos refugis que comencen en ensemble junts el mes de març de l'any 37, però que dos mesos després es separen i cada un va per la seva banda. Curiosament, ara els porta el taller d'Història Gràcia, els portarà els tots dos junts, tornem a la història, els tornarà a repetir, els tornarà a ajuntar i els tornarem a portar plegats. A Gràcia, en el període de la Guerra Civil, segons els llistats, i ens referim als llistats, no als que apareixen o no, es van construir 32 refugis com a servei públic, vol dir a places, són refugis subvencionats, són refugis que la gent ho fa en aquesta vocació de dir que tota la gent de l'entorn vingui i s'apleguin aquí. I 87 més, que són veïnals, familiars, d'eixides, de porta a porta de carrer, etc. Això serien aquests refugis els que es van construir a Gràcia. En aquesta Gràcia, que avui està desdibuixada pels nous sistemes dels capricis municipals, que varien els districtes, que varien les poblacions, que varien totes les històries. Llavors aquí abraçaríem una mica la Gràcia d'avui, més la Gràcia anterior, que arribava fins a la Pedrera, per dir-ho d'alguna manera. No? Tenim aquí una icona d'aquests refugis, que és el refugi de la plaça Revolució, el seu departament de sanitat que tenim aquí, l'infermeria, sanitat, interessant. I bueno, el refugi acabada la guerra, acabada tot el conflicte, està parant i entraríem en el segon acte, el retrobament. Quan parlem del segon acte, el retrobament, podem parlar de que, clar, algun autor ha citat de que els, i aquí també ha sortit, de que si els refugis havia estat una pràctica d'oblidar el que havia passat. No és que s'oblidés l'administració, no és que s'oblidés el franquisme, és que la mateixa gent que ho havia viscut ho volia oblidar. El meu pare va ser un nen de la llet al biberó,
17 anys, se'n va anar a la guerra. El segon dia està a la guerra, li van matar esbudellat el seu company. El meu pare mai volia parlar de la guerra, mai volia parlar de tot això. Ell volia oblidar, no l'obligava el franquisme. Era ell, la seva experiència, no volia recordar tot el que havia viscut. Per tant, hi ha molta gent de Gràcia, per exemple, que és el lloc que he estudiat jo més, que no té massa interès en estar allà, sí, però bueno, és igual, no, això ja és una etapa passada. Hi ha un escrit de la gent del Refugi 14 de Verdi Providència que envien una carta a l'Ajuntament de dir, miri, nosaltres ja ha acabat la guerra, nosaltres no volem saber res d'aquest refugi, no ens molestin. Però clar, el franquisme els diu que no, que han de continuar portant aquest refugi. Total, que tot això es quedarà en l'oblit i no serà fins després ja en democràcia, quan començaran a florir de nou, d'una manera conscient, aquells refugis. Tenim aquí el 2 d'octubre de l'any 81, s'obre o reobre el de la plaça del Sol. El de la plaça del Sol és un refugi que va construir l'Ajuntament de Barcelona dels cel·lulars. No es va acabar mai. No es va acabar mai, encara que podria ser que la gent hi hagués entrat i el hagués aprofitat en un terra irregular, en un accés molt malament. D'aquests refugis cel·lulars, l'únic que es va entrar en servei és el de la plaça Tetuan. Aquí tenim la regidora del districte, en l'altre senyor que està a l'esquena, que és també el Xavier Valls, que va ser regidor del districte, i que té un paper important quan s'obre el refugi de la plaça Revolució. Clar, quan s'obre l'any 81 aquest refugi, no hi ha cap moviment, no hi ha cap reivindicació, no hi ha ningú que demani que se salvin aquests refugis. Quedarà. L'Ajuntament diu si salvar-lo o no salvar-lo, finalment s'enderroca tot i es fa un pàrquing. I això es passa aquí. Passaríem el 26 de juliol de l'any 94, un altre pàrquing, el que es construeix a la plaça Revolució, permet tornar a obrir un altre refugi, que és el de la plaça Revolució. Aquí tenim ja, des de la pressió, des del taller d'història de Gràcia, etcètera, etcètera, lograrem que es pugui fer una visita pel veïnatge. Però sí és cert que la nit mateix que els obrers han obert la via i han entrat, la gent s'ha colat en una visita clandestina. I aquestes visites clandestines es aniran produint cada dia mentre es pugui accedir al refugi. Quan els obrers fan l'accés aquí, que l'obren, cada nit quan se'n van i es fa fosc, els veïns, la gent, el forani arriba, aixeca les fustes que hi ha i es colen en lots cap a baix. Per tant, hi ha un interès molt gran. Però sí, és cert, no hi ha ningú que vingui a reivindicar des de l'administració aquest refugi. No ve en arqueologia, no ve ningú. Aquest refugi es quedarà allà. Vull dir, no interessa, és una peça que no està allà. Sí serà la voluntat del taller d'Història Gràcia, que apreta molt el districte, i quan sabem que queda una part que quedarà fora de pantalla, es demana que es pugui intervindre i que puguin tindre-la allà. Arran de l'obertura d'aquest refugi, tinc la possibilitat de que a la Maxon, a l'Institut Europeu de Disseny Ara, al carrer Verdi Providència, em permeten entrar a un refugi que tenen a dins de la fàbrica, que és el número 14, però ja no dic obert perquè aquest ha estat obert des de sempre i que em permet, doncs, veure aquest refugi. Per on s'accedeix? Pel subsol de la fàbrica. Aquesta és l'entradeta, en la roba que hi ha aquí. No he fet la foto, us vull mostrar aquesta foto de com s'entrava, de com era això. Això ho vaig veure aquell mateix 94. Després, per fer el llibre aquest, jo vaig demanar a la Maxon, em va costar molt, perquè em deixessin entrar per poder fer les fotografies, que aquesta és la fotografia, que realment al final puc lograr el 2007 poder fer unes fotos de dins de l'interior. El 12 d'abril de 1999, després d'una pressió també molt brutal de la Pilar Frutos i la Judit Pujadó, es logra que l'Ajuntament, la regidora del districte, Teresa Sandoval, pugui obrir el refugi de la plaça del Diamant per mirar. Nosaltres, jo havia vist part d'aquest refugi quan a l'any 60 i alguna cosa col·loquen un transformador d'electricitat allà i veig un tros d'aquell forat que estan destruint, que es veu aquella història. L'any 90, quan reformulen la plaça, també troben restes de l'accés que després, en l'any 99, quan es decideix obrir, trobaran, li serà més fàcil ja per entrar. Malgrat que hi havia uns bons planos de la clausura que es podia entrar. Aquí tenim d'aquesta primera entrada en els bombers de Barcelona, el que ara fan Mossos d'Esquadra, que abans feien bombers. I la noia de blanc és la Pilar Frutos, que és la que, diguéssim, de justícia, és l'ànima mater d'aquest refugi, de que es pugui obrir, si més no.
la insistència nostra al saber que hi haurà a la plaça Joanic un pàrquing de nou, insistim molt, els de l'obra no volem sentir-ho, no volem, no, jo li deia, no, que si foraden vostès i fan pantalles, al igual el ciment se'ls va. Finalment, després d'un treball de camp, els diem, mireu, piqueu aquí, van a la pala, piquen allà i es trobem una de les entrades del refugi. Això es produeix, aquesta entrada al refugi es produeix a primers d'octubre de l'any 2001. Aquí tenim uns arqueòlegs que estan recollint restes de detritus, d'escombraries, com deia ahir la Montserrat. No? Vull dir, tot era important. Després, clar, s'ha donat compte que, vull dir, que la gent, hi ha coses que tenen una segona vida o no, però bueno, aquí estan recollint tot allò d'aquest refugi, que per exemple les parets són de terra, que no són d'obra. Després, el 2002, el març de 2002, tinc la possibilitat d'entrar, perquè era un refugi que estava obert, al refugi de la fàbrica Lizalde. No? Aquí tenim aquell dia que entro, perquè el senyor de vermell que està, i blau que està en els braços, així, aquest vivia a l'escala per on es podia entrar en aquest refugi. I els altres són tots familiars d'una senyora que em va facilitar de poder entrar-hi a veure una mica com era aquest refugi. Tercer acte, la memòria. Bé, la memòria és on estem, aquesta memòria eterna. És en aquest moment on que ja hem anat reivindicant i seguint reivindicant el que es puguem salvar. Una de les coses, penseu que en la revisió de catàleg que es fa a Gràcia des de Patrimoni a l'Ajuntament l'any 98, penso que és, logrem, som l'únic districte de Barcelona que logra posar els refugis antiaeris en una protecció C. Què vol dir? Que abans de destruir s'ha de documentar. Però és l'únic districte de Barcelona que tenia aquesta protecció, la C. Per tant, nosaltres anirem fent en aquest treball de la memòria, aquest treball d'intentar d'anar avançant. Ara entrarem en la memòria i trobaríem que l'obertura del refugi de plaça del Diamant com a espai de memòria el 10 de novembre de 2006, després d'uns treballs d'arreglament, d'arranjament, aquí tenim, per exemple, aquesta visita que es fa el primer dia per veure com és aquest refugi. Després es passarà a una gent que farà una sèrie de treballs de visites en un joc de rol i finalment el 2009 l'administrarà el taller d'Història Gràcia, que després en passem. El 1 d'abril del 2007 s'obre el refugi 307 de Poble Sec, un refugi que, com ahir deia, té una gran importància la Valeria Powells, l'anglesa del refugi, la loca del refugio, perquè la van molt maltratar. Vull dir, la societat, l'Ajuntament, va ser una història com molt complicada. Vull dir, però gràcies a la senyora Valeria Powells, que ara té una placeta, doncs es va poder obrir finalment aquest refugi. Aquí tenim el senyor del casco groc, l'alcalde que era en aquells moments, Jordi Areu, tenim també una regidora, una tinent d'alcalde, la Imma Mallol al costat, etcètera, etcètera, el director del Museu d'Història de Barcelona, etcètera. És el dia de la inauguració, el dia que ja es comencen les visites. Evidentment, vull dir que per què he ensenyat el refugi de la plaça del Diamant en públic només, i aquí poso polítics, perquè realment les coses van agafant uns valors totalment diferents. Pràcticament unes coses es fan de tapadillo i les altres es comencen a fer amb pompa i música. No? Vull dir, clar, l'evolució de tot aquest temps ha sigut combativa, ha sigut a dos barris o dos territoris de Barcelona, Gràcia i Poble Sec, els que han lluitat més per aquest tema i els que realment hem aconseguit coses. Els altres han anat fent, però no ha costat molt. Després sí que la gent s'ha anat sumant a nosaltres o a les nostres peticions, que són les de tots els ciutadans de Barcelona, per poder recuperar això. Entrem en el refugi de la plaça del Diamant com història. Com història, dir que és un refugi que té dues entrades en superfície, 5 en interior, aquí en tenim una que en són 2 d'aquestes 5, té galeries de mina a 12 metres i mig, en laberint, caben unes 170 persones sentades i unes 200 més o menys dretes. Aquí tenim la infermeria, perquè té la infermeria però no té lavabos, té dos pous de ventilació.
aquí tenim tres accessos més que baixen cap a l'interior. Aquest és el refugi que demà a la tarda també visitarem. Les persones que vulguin vindre es poden apuntar en aquesta visita i farem aquesta visita. El refugi, entrant en el refugi de la plaça del Diamant com a memòria, espai com a espai de memòria, tenim aquí aquests badalots que es posen, no són els inicials, sinó que es canviaran en aquests que són més, diguéssim, monumentals. Aquí hi ha escrits de persones que van viure la guerra dels bombardejos i escrits de la novel·la del Plaça del Diamant. Per tant, és un badalot monumentalitzat. A més, aquests badalots, com estem en superfície, tenim en ambos el centre d'interpretació, on s'explica en superfície el que és l'inici de l'aviació, dels bombardejos, Mallorca com a portaavions, els bombardejos arriben a Barcelona, defensa activa, defensa passiva, tenim els refugis antiaeris i tenim el refugi 232 de la plaça del Plaça del Diamant. Això ens desemboca a fer una sèrie de visites. Fem visites des de nosaltres, l'Altre d'Història de Gràcia, des del 2009 estem fent visites. I aquí tenim una mica aquestes visites que ens porten en aquest període, que en aquest període hem fet de persones 68.744 persones des de l'any 2010 al 2022. Podem veure que la curva va pujant i, com hem vist també en la gràfica alemana, que cau per la pandèmia, hi ha el mateix forat i després tornem a remuntar. No hem remuntat com el 19, que és la punta més alta, però sí que hem remuntat bastant el que seria en l'any 2022. Passem en una altra d'aquestes estades, és que les escoles. Les escoles en aquest període han passat 20.859 alumnes. Tornem a tindre, que vull dir, hi ha la pandèmia, vull dir, sí que el 2020 ja és una mica més elevat i el 21 és menys, però perquè el 20 vam tindre els tres primers mesos, els dos primers mesos i mig, que va vindre molt alumnat i en el qual es va pujar. Però, en canvi, l'any 2022 van vindre més que mai alumnes d'escoles i per això supera la gràfica, no? Tindríem també, el que faria seria persones individuals o en grups que venen i que això es pujarien a 47.915 persones, les que han passat pel refugi de Plaça del Diamant, i aquesta és la gràfica que tenim i com podem veure també aquest punt més de la dreta vostra que cau, que és el de 2.560, coincideix en el moment de la crisi econòmica. O sigui, quan hi ha la crisi econòmica ens fa una baixada i després, quan és la pandèmia, ens torna a fer una baixada. Això és també les tres gràfiques es pot veure perfectament. Seguim en aquesta història, aniríem al refugi de la plaça Revolució, també com a espai de memòria. Aquest és un refugi que s'obrirà, si tot va bé, al mes d'agost. I tenim aquí una imatge de la infermeria amb tres membres de recreació històrica de l'Ejército de l'Ebro en aquell mateix moment, que bueno, van vindre vestits de soldats i vaig fer-los aquesta foto, que també la vaig posar en el meu llibre. Em semblava interessant perquè tot plegat és difusió d'aquesta història i per tant és molt important de fer-la. El refugi de la fàbrica Lezalde com a espai de la memòria, és, que també el veurem demà al dematí, era Gràcia, ara és Eixample, però és un punt important perquè és un refugi industrial i com a refugi industrial, bueno, de guerra, d'indústria de guerra, és molt bo per poder-lo tindre aquí també que, malgrat ser privat, tenen la voluntat, la gent que el porta, tenen la voluntat de fer-lo, diguéssim, públic, que la gent pugui visitar. També explicar molt clarament que el 2009 jo vaig fer aquest llibre. Aquest llibre ha servit molt perquè en aquells mateixos moments no hi havia masses llibres, almenys de Barcelona o de Gràcia, no hi havia cap que parlés de refugis. Després,
Ahir es parlava de les jornades de refugis que es van fer al Museu d'Història, el 2009 també, això és el llibre del 2008-2009. El 2010 nosaltres vam fer en els centres d'estudi de Barcelona aquestes jornades, criteris de divulgació històrica en diferents refugis de Catalunya, i també explicar que ha sortit ara recentment aquell llibre de Naya, de Rutes de la Guerra Civil, doncs que aquí també surt, en castellà per tota Espanya, que també surt el refugi de la plaça del Diamant, aquí tenim unes fotografies, també surt el 307, també surt el Turó de Rovira, i que això també acabarà fomentant. Sí, només per acabar, explicar, de dir que les persones que ens han visitat a nosaltres, al nostre refugi, aquestes 68.744, la majoria pràcticament són gent de Barcelona o Catalunya, alguna gent d'Espanya i molt pocs estrangers. O sigui, el turisme encara no el tenim com un dels motors de les nostres visites. I bé, moltes gràcies i realment, si algú vol, després puc parlar amb ell. També tinc un parell de blogs de refugis antiaeris, que hi ha els de València i així, que els podeu consultar. Refugios Antiaéreos de Barcelona, en català o castellà. Moltes gràcies. Moltes gràcies als quatre, perdoneu perquè us hem anat apressant i precisament pensava que l'últim que necessitem és apressar-nos, no? Perquè ara el que m'agradaria és poder tenir temps d'interioritzar tot el que heu explicat. Em sembla que el debat de la memòria, que és un debat viu, els usos, les experiències, genera unes reaccions en el públic i en nosaltres mateixos que m'agradaria poder comentar, però tenia mil preguntes i me n'heu suggerit moltes més, però jo crec que, com que ens queda poc temps, prefereixo que obrim primer el debat entre vosaltres. No sé si vosaltres voleu comentar alguna cosa del que heu sentit dels companys, o si no, demanaríem si algú del públic vol dir alguna cosa. I si no, doncs... At first, I want to thank to all of the presentation, which was very, very, very interesting. I learned a lot in those 2 days. And my questions go straight to the Germans. Because of the difficulty of that this heritage, I will say. To Kai Heine, my question would be to know how you deal when classes of students come, because I'm history teacher and with that memory of the Germans as the victims, and which is not in the official curriculum treated like that. So how is your approach, and what is your, we talked about yesterday a bit, what is your real final goal in that guidance that you do without, or trying, I don't know if you do that, not just taking this position of victim as a victim. And just a comment to Maruka, because as a Buddhist with Muslim roots, I found that really very interesting, how you use that space, which is usually so full of pain, and put it in the darkness. And if you go there, your first idea is this panic, maybe, and you lighten that up in a very beautiful space. But my curiosity was, who are the sponsors? You know, who paid all that? And yeah, because I guess not the City Hall. So, and who is the creator of that idea? And do you follow a movement of Buddhism or of a certain philosophy? So, thanks. Especially the school groups. Els grups d'estudiants és un grup especial i és un objectiu per nosaltres també. Aquests joves, nois i noies, excepte els que s'han escapat de la guerra i han vingut a Alemanya o a altres llocs, aquests joves no tenen cap experiència amb la guerra i els seus pares possiblement tampoc, i a vegades els avis tampoc. El que hem vist és que no hi ha
una història oral a la família sobre la guerra i sobre el patiment que hi va haver durant la guerra. I el que intentem fer a les nostres visites és donar-los una visió general que dura 90 minuts i els hi hem de donar la imatge i la informació del que va passar a la guerra i dir-los, recordeu qui va començar la guerra i com us pot afectar a vosaltres. Les bombes van caure a casa vostra. La guerra va portar això. I després intentem que experimentin el que era un bombardeig i quina sensació i què volia dir estar en els búnquers. I els diem, no oblideu, i es va dir ahir, que parlem de búnquers, de refugis, en situacions de dictadura, en una situació racista. És una cosa que no podem oblidar. Hi ha molta història que aquests estudiants han d'empassar-se i al cap de 90 minuts veiem que respiren i sospiren. Però si tens una bona experiència, i penso que la tenen, ens diuen al cap dels 90 minuts, bé, gràcies. Fa poc vam rebre una sol·licitud de feina i era una noia que havia visitat, havia fet un dels nostres visites fa 10 o 15 anys i ara volia treballar amb nosaltres. Per tant, és un cercle que hem de crear. I una cosa que no he dit abans, oferim a les visites en 7 llengües diferents. Sí, si ja venen persones que parlen espanyol, francès, danès, neerlandès, venen amb grups escolars, els intentem fer les visites en el seu idioma. A vegades és una cosa que anem de parlar amb el professor, perquè ens diu, pensa, si anem a Alemanya ja aprendrem alemany, o ja seguirem en alemany. Però si vols entendre bé la visita, has d'entendre bé el que t'estan dient i no intentar traduir-ho constantment. Per tant, un dels nostres objectius aquí és no fer només les visites en alemany, sinó tenir quantes més llengües possibles. Una cosa per la que no tenim solució encara és el que s'ha esmentat aquí, l'última ponent, és incloure persones que tenen alguna discapacitat, perquè, per exemple, les persones que van en cadira de rodes no poden fer les visites perquè s'han de baixar escales i malauradament això no ho tenim, tot i que i estem intentant fer un programa virtual perquè aquestes persones ens puguin seguir a través de Zoom, a través de des de casa. Sí, això és el que intentem fer. Gràcies. I will use now rhetorically a chiasmus to contestaré a partir de l'última cosa que s'ha dit per intentar contestar la pregunta amb un quiasme. El lloc té una funció molt important a l'experiència que tenim als museus. I això inclou també la llengua, però no amb una visita guiada, sinó que es fa a través de la interacció entre el lloc i la persona que visita.
I així es pot experimentar. Per això tenim aquestes persones, per si les persones necessiten explicacions. La inclusió és molt important per nosaltres també. I la nostra manera d'incloure va ser obrir els braços a una comunitat molt àmplia de Berlín, la comunitat asiàtica. El contingut que hi ha dins del museu és contingut asiàtic i això està en una institució occidental i potser no s'havia entrat en contacte amb aquest tipus d'art o amb aquests aspectes. No s'ha de veure l'art com una manera de preconcebre les respostes, sinó com una manera d'acompanyar, d'aprofundir si és necessari. I també aquí el llenguatge corporal té importància també i l'experiència que es viu allà és performativa per tot el que he explicat abans. I si pensem en qui ha estat el comissari, qui ha tingut la visió d'aquest museu, d'on ve? Désiré Foyle és un comissari, és un col·leccionista i és dissenyador. Tot el que hi ha a la col·lecció Foyle és art. Ell és el fundador de la col·lecció. Fa molts anys abans que s'obrís el museu, ja era col·leccionista. Va començar la seva infantesa. Ja treballava amb el món de l'art. Estava interessat. Combinava a la seva ment, als seus ulls, experiències i elements de diferents cultures. Art italià, art contemporani, art asiàtic, art europeu contemporani, i combinava tot això amb objectes trobats, amb plata, amb coses molt diverses. Va començar des de la infantesa a viatjar amb els seus pares i va descobrir cada vegada més la passió que sentia per col·leccionar, l'amor que sentia per l'Àsia, i va desenvolupar o va assolir més i més coneixement a Sotheby's, a Londres i a Nova York, que va obrir la seva galeria a Colònia i va començar a experimentar a partir dels 80 i els 90 i va descobrir que la seva ànima no era només l'ànima d'un galerista, sinó més aviat d'un comissari i d'un col·leccionista, per ell, per l'art i també per altres col·leccions, perquè també va treballar i treballa també com a assessor per col·leccions internacionals. I el seu enfocament és molt obert, l'enfocament a les obres d'art. I estic intentant contestar la pregunta sobre la religió. Jo diria que la col·lecció Foyle té una obertura espiritual profunda cap a les relacions secretes i importants, les connexions de les ànimes humanes, entre les connexions de totes les ànimes al llarg dels segles. Algú pot entrar a la col·lecció Foyle i veure com escultures Hemers creades fa molts i molts segles. Som viatgers del temps. I això és perquè ell va tenir una sensibilitat des de la infantesa i no es va concentrar només en l'art, això és important, sinó que el que és important és aquest nivell emocional quan contemplem art. I penso que és un lloc profundament espiritual, però no és un lloc religiós. I l'obertura és molt gran. No hi ha fronteres o límits, sinó que és un lloc inclusiu. I pel que fa a la primera pregunta, quan un somni és molt potent i no pots viure sense fer-lo realitat, trobes la manera de crear una cosa impossible. I això és el que ha passat. I va passar gràcies a la visió d'algú
la visió que tenia algú que tenia també el coneixement. He parlat d'un dels nostres fundadors, l'altre és Sara Puig, va ser directora de museu durant molts anys a Barcelona. Ara és presidenta de la Fundació Miró de Barcelona, forma part de la Junta, és historiadora de l'art, va estudiar a la Universitat de Nova York, va treballar al MoMA, molt coneixement que es va unir en aquestes dues persones un altre, i va crear aquesta possibilitat. Jo diria que no és un tema financer, sinó que és un tema de dedicació constant, permanent. És el que ha permès obrir això. Està obert a tothom. Estem buscant socis. Ens agradaria molt trobar socis. Penso que hi ha moltes maneres de trobar aquests socis, com he mostrat, amb un programa molt divers com el que tenim. Pensava que hi havia algú altre, però si no, faré jo una de les que us volia fer, que tenim 5 minuts. A propòsit d'això que us deia dels usos i de les experiències, que és tan diferent, tot i que ara m'enganxava en això, no? De que l'experiència emocional ens iguala a tots i, per tant, a partir d'aquí podem construir, m'agradaria que parléssiu des de les vostres experiències. On us situeu vosaltres i on veieu que és el debat principal entre la monumentalització i la ressignificació, que és un debat que està molt present sempre en l'espai públic i també a partir de les experiències personals d'aquells que han passat davant d'un búnquer i no l'han reconegut, o d'aquells que no hi han volgut entrar perquè no han volgut reviure aquesta experiència. Això, si em podíeu dir alguna paraula sobre com us situeu davant de la monumentalització o la ressignificació. Qui vulgui, vaja. Sí, això és un tema molt complicat, perquè, per exemple, a Badalona ja hi ha un refugi a la plaça de Badalona davant de l'Ajuntament, que ja és una sala d'exposicions. Personalment, a mi moltes vegades em demanen el refugi per rodar pel·lícules de por, de terror, de coses desvirtuades i tal, sempre em nego, no? És un tema difícil, és un tema de que com fem, però jo tiraria una pregunta en l'aire, i no és frívola, és amb molta mala llet. Convertiríem el Liceu en un columbari per tindre totes les cendres de molta gent? Per què no? Però vull dir, és això el que busquem o necessitem que les peces que són refugis molt estrets els convertim en cloaques o intentem difondre la història de moltes maneres, com deia d'arqueologia a la Montserrat, hem de dir que cada refugi pot explicar una cosa, però també cada territori, abans parlaven d'Agramunt, del refugi d'Agramunt, s'havia bombardejat molt, però què passava en Agramunt, si el bombardeig o no el bombardeig? Però, clar, Agramunt es bombardeja molt perquè de sobte un bon dia es converteix en línia de front, i al convertir-se en línia de front, doncs allò és, diguéssim, l'avantguarda de la guerra. No ho sé, és una cosa molt, molt complicada. Jo penso que hem de ser molt prudents sempre que un espai de memòria l'intentem donar, encara que sigui artísticament, un canvi. Hem de ser molt curosos. Yes, so en el nostre cas és una mica diferent, perquè l'espai no és un espai públic, sinó que és un espai privat. I l'edifici no té, per la població de Berlín, un significat especial abans de l'establiment del museu. Però jo diria, potser jo no faria servir el terme monumentalització, sinó que potser faria servir la segona paraula, ressignificar o recontextualitzar. Ara, però des de fa dècades, de fet, els sectors més importants de Berlín, que és el sector artístic,
fa que la intervenció surti de l'oblit. Que no s'oblidi i està situant aquests llocs davant dels ulls de tothom, però de manera molt discreta. En aquest discurs artístic de Berlín, obert a totes les disciplines. Per tant, és possible que en ocasions com aquestes estaria bé obrir noves portes i analitzar altres elements. No he tingut temps, però he preparat, tenia moltes més coses que volia compartir. Una la puc compartir ara. Històricament, aquest edifici també es podria ser interpretat i lligat a un dels moments complicats de la història de Berlín. Berlín va ser dividida i després de la Segona Guerra Mundial, la interpretació de la propietat del que era el Reichsbahn era molt diferent en les dues bandes de la ciutat, perquè a la República Democràtica d'Alemanya, per poder operar amb el mateix sistema de trens que l'altra part, van mantenir el mateix nom, Reichsbahn, que està relacionat amb la situació política durant la guerra. En totes les operacions de reanàlisi de la memòria del que va passar durant la Segona Guerra Mundial, conservar un nom com aquest va ser una decisió important, perquè volíem mantenir el control i la possibilitat d'utilitzar la xarxa de tren a Berlín Occidental. Va ser un cas només per Berlín. Es va pensar que tots els edificis que pertanyien al Reichsbahn, encara que no estiguessin a l'Alemanya Oriental, quan estaven a Berlín Occidental els pertanyien. I va haver-hi tot un debat que va ser molt complex, perquè era la Guerra Freda i en un moment determinat era difícil prendre posició. L'edifici, des dels 50, es va fer servir durant un breu període de temps com a magatzem del Senat de Berlín Occidental, tot i que el govern de Berlín Oriental reclamava aquest edifici com a la seva propietat. I el Reichsbahn dels trens del Berlín Est estava a través del Senat, tenia l'autorització per fer-ho servir per emmagatzemar béns per resistir durant la Guerra Freda. Per tant, era un sistema molt complicat i aquest edifici podria representar això. Però no és un edifici històric. S'ha convertit en un dels llocs de debat sobre l'art per aquest segle XXI. És un nou enfocament, una nova visió. No està negant que la resta hauria d'existir i Berlín té un sistema molt complex de museus. El Fòrum Humboldt és un pol de debat molt important sobre molts aspectes de l'art que no venen d'Europa i del passat colonial. Tot això, més tota l'escena de l'art contemporani i la col·lecció Foyle i el que s'hi fa, s'estan utilitzant els continguts per ajuntar-ho tot i els aspectes d'aquest edifici surten. Per tant, jo diria que és un desenvolupament orgànic.
He de dir que has decidit no fer servir aquest edifici com a edifici històric, sinó com a lloc artístic. I em sembla que això es va molt bé, perquè ve molta gent. Penso que és una forma espectacular de fer servir aquest edifici, pel que he sentit. Una manera especial de fer-ho servir. Quan vàreu començar, semblava com una obra d'art. Al principi, per nosaltres, és a diferència de fer servir això com a obra d'art, nosaltres no som un museu real, sí que fem exposicions i sempre intentem que si hi ha capes del passat en aquest refugi, volem mostrar-les i intentem que el lloc que tenim, els llocs que mostrem, s'assemblin al màxim com eren durant la guerra, perquè les persones puguin experimentar el passat. És el que nosaltres intentem fer. Museïtzem una mica per ser gairebé un museu, però els llocs que mostrem no són museus. Ens parlen, però has d'escoltar, i fem aquestes visites guiades. Un cop cada dos anys, al juny, aquest any, obrim tots els espais que tenim i els meus col·legues estan allà, una mica també com al museu. Si se'ls demana, donaran informacions. I perquè es pugui experimentar aquests llocs lliurement, però normalment ho fem a través de visites concertades, guiades, per explicar-ho. Mentre es fa la visita, se'ls parlaran de les estructures, si hi havia el metro, se sentirà la vibració del metro, o et sentiràs atrapat perquè no tens cap senyal de l'exterior. Aquesta és el que nosaltres volem fer, el que volem que experimentin les persones que fan les visites. Moltíssimes gràcies a tots, gràcies per convidar-me en aquesta taula. Pues vinga, gràcies.